l'Ajuntament de Cerdanyola us ofereix l'especial de la Cavalcada de Reis. Cerdanyola del Vallès ha estat l'altre municipi que també ha rebut la visita de Melchor, Gaspar i Baltasar. Anem a veure com s'ha viscut aquesta cavalcada a la ciutat. Benvinguda als Reis de l'Orient.
Sabem que veniu de fer un llarg viatge, que esteu cansats i que heu passat per països diversos i ciutats diferents. Però Cerdanyola us vol donar una benvinguda molt càlida. Molt càlida perquè vosaltres, que sou savis, homes de ciència, arribeu avui a la ciutat que ha estat premiada com a ciutat de la ciència i de la innovació. Donar-vos una altra vegada la benvinguda i ara sí, donar-vos aquesta clau que és màgica. És màgica per cobrar totes les portes de Cerdanyola, però també perquè és la nostra clau de ciutat. Amb ella sempre us donem la benvinguda. Benvinguts i bona feina.